Aquestes són imatges de la discomòbil amb bany d'escuma al recinte de fires de Vilafant. Ha estat un dels molts actes de la Festa Major de Sant Cebrià 2012. Every day I'm shuffling. Els dies 14, 15 i 16 de setembre, Vilafant ha celebrat activitats per a tots els públics. El tret de sortida ha estat el pregó del periodista Jaume Santacana des del balcó de l'Ajuntament. Ho ha fet després de la intervenció de l'alcaldessa Consol Cantells. Aquest any tenim el goig de poder-vos oferir un magnífic programa de la Festa Major de Sant Cebrià. Gràcies a la feina que porten a terme les entitats i associacions del poble, que de la mà de les regidories corresponents s'han constituït en primer cop en una comissió de festes. Una comissió de festes que acaba de néixer i que encara ha de fer molt camí, però que haurà d'acabar sent l'encarregada de dissenyar i portar a terme les festes del nostre poble. El meu agraïment és molt sincer i està fonamentat en la il·lusió que sento en aquests moments, així com amb l'emoció que m'omple el cor amb aquella mena de felicitat que fa com unes pessigolles a l'ànima. La meva proximitat amb Vilafant és molt evident. No sóc fill de Barcelona, sinó de Martorell, una vila que té la clau de 3 comarques, el Baix Llobregat, el Vallès i el Penedès. Tots els meus records infantils, doncs, passen per Martorell, ciutat coneguda avui per aquell bonic peatge d'autopista que l'ha fet més internacional que la Sagrada Família de Barcelona. Tot i això, he tingut una casa durant 11 anys a Navata, i després, durant 26 anys més, he passat tots els caps de setmana i parts de l'estiu, la Setmana Santa i Nadal, a la meva casa actual, Can Taronget, casa vostra a partir d'avui, al municipi de Lledó, al barri del Pujol. Visca l'Empordà, lliure i tropical. Bona nit, som Paranavits. El monstruari és un altre dels actes consolidats de la festa, aquest any amb 4 grups empordanesos i un DJ, entre ells els Bananavits. La baixada de carretons també és un clàssic de la festa, amb vehicles molt originals agafant els revolts amb velocitat i equilibri. A la festa de Vilafant no hi han faltat les tradicionals pomes de relleno que s'han pogut degustar el diumenge al migdia a la plaça Major. I tampoc les habaneres amb el seu rom cremat, que han posat el punt i final a 3 dies de gran animació per a petits, joves i grans. Tu vas ser el meu pirata que em va robar tot i em va ensenyar a estimar, i em va fer navegar entre tempestes i em va cobrir d'or.